Enguany els valencians i les valencianes hem après algunes coses. Els grans luxes no són els que més costen. Un cafè a mig matí, l'olor del pa acabat de caure, o eixa mirada de complicitat dels que saben el que han viscut. I és que, de sobte, hem tornat a valorar el que sempre havíem tingut tan a prop. Les coses més quotidianes. El so d'una aixeta que funciona. El clic d'un interruptor que torna a donar llum. L'alegria de descobrir que qui millor et coneix continua estant ací. Enguany hem sigut conscients de la vocació de servici dels nostres professionals de sempre. Agricultors, botiguers, llanterners, mecànics, fusters, restauradors, metges, obrers, farmacèutics... Grans i xicotets empresaris, autònoms, tots han estat al lloc quan més falta ha fet la seva experiència i coneixements, ajudant al poble. Enguany, els valencians i valencianes hem après que el veí de qui mai recordem el seu nom un dia pot salvar-te la vida. I clar, ja mai ho oblidarem. Com mai oblidarem a aquelles persones que van arribar de tants llocs a oferir-nos el seu temps, el seu esforç i la seva empatia. Enguany hem après que en moments així, allò que li passa a un, ens passa a tots, perquè en el fons tots som veïns. Tots vivim en un mateix barri. Per això, esta vegada, des d'Unió Gremial només volem dir-te una cosa. Gràcies. Perquè sabem que continuaràs al nostre costat. Perquè junts tornarem a obrir les portes. Perquè ara sabem que tots hem entès l'autèntic significat de la paraula proximitat.